La coberta realment és un element molt important, perquè primer, la nau F és l'única nau que té estructura de fusta. Volíem deixar aquestes encavallades vistes. Necessitàvem que la coberta funcionés amb ARF30, o sigui, és una coberta lleugera. Perquè fos una coberta lleugera, originàriament la coberta hi havia les teules i els cairons ceràmics, i després hi havia les llates de fusta i les corretges i l'encavallada. Clar, això no ens acomplia pel pes, tenia molt més pes aquesta coberta, i llavors la manera d'alleugerir-ho, l'única manera d'alleugerir era traient aquests cairons ceràmics i col·locar-ne aïllament. Perquè el que nosaltres apostàvem és perquè tota aquesta coberta pogués ser aïllada, i ja que l'edifici no té unes condicions actives a nivell de clima, doncs pogués funcionar en nivell passiu. Aquesta capa d'aïllament és una capa de suro. Aquest suro que ens permet que podíem deixar l'element d'aïllament vist i pintar-ho amb la pintura a la calç. Nosaltres veiem que era un material que ens proporcionava aquesta transpirabilitat, ens proporcionava que tinguéssim un acabat que també es podia pintar a la calç, ens proporcionava que també acústicament ajudava, i a nivell tèrmic, òbviament, era un material molt bo.